dia. Avui us presentaré un tema del qual es parla molt actualment, com són els objectius pel desenvolupament sostenible pel 2030. En aquest cas, referits a l'àrea de la mineria. Concretament, us vull parlar de les activitats que des de l'ensenyament d'enginyeria de mines de la UPC Manresa desenvolupem per contribuir a millorar aquests objectius. Els objectius pel desenvolupament sostenible del 2030 són 17 que estan pensats per millorar les condicions de vida dels éssers humans a escala global i els problemes ambientals, i doncs, són tan importants com eliminar la fam, millorar la pobresa, la salut, reduir la contaminació ambiental, treballar per la igualtat de gènere, etcètera, etcètera, fins a 17 objectius que anirem veient al llarg de la presentació. En primer lloc, hem de tenir en compte que els minerals són necessaris. Així, a casa nostra, doncs, des del sostre, les parets, els cables pels que passa l'electricitat o les culleres, estan fetes amb minerals. També, avui dia, ens hem acostumat a unes eines, com és el mòbil, que fan molt més fàcil la nostra vida i que ens costaria d'imaginar ara la vida sense aquestes eines. Llavors, per fabricar un mòbil necessitem al voltant de 50 minerals diferents. Per fabricar doncs, la pantalla, les bateries, l'electrònica. Fins i tot, alguns dels minerals que explotem són necessaris per contribuir de forma directa, molt important, en els objectius del desenvolupament sostenible. Així és, un d'aquests objectius molt importants és el número 13, que és el de l'acció pel clima. Llavors, per l'acció pel clima, l'aspecte més important és eliminar les emissions de CO2. I per fer això necessitem vehicles elèctrics. I per fabricar els vehicles elèctrics necessitem molts minerals. Alguns els teniu aquí, d'altres molt importants, com per exemple per fer la bateria, necessitarem liti, necessitarem cobalt, etc. Un altre objectiu molt important és el nombre 2, que és el de fam zero. Per això el que necessitem és doncs, utilitzar fertilitzants pels conreus. Aquests fertilitzants el que faran serà restituir el potassi, el sodi, el nitrogen i el fòsfor del sol. Llavors, el potassi s'obtindrà a partir de la silvita que s'extreu de les mines de potassa, de les quals tenim una de les més importants d'Europa a Catalunya, concretament al Bages. En la gràfica podem veure que la població mundial s'incrementa exponencialment i paral·lelament a aquest increment exponencial de la població mundial, que està en color blau, doncs és la producció de potassa. D'on venen els minerals i els metalls que necessitem? Doncs, actualment, el 30% dels metalls que fem servir provenen del reciclatge. Però l'altre 70% ha de provenir de les mines. Això comporta una sèrie de problemes que hem d'analitzar i intentar minimitzar-los. El primer problema que ens trobem és que hi ha molts metalls, moltes matèries primeres que són produïdes majoritàriament en un país. Per exemple, el cas de la Xina, que produeix doncs, la majoria de les terres rares, del gal·li i de molts materials. Llavors, això col·loca els països que no contenen aquest
aquesta matèria primera en una posició vulnerable. Per tant, per evitar això, el que hem d'intentar és que la producció sigui repartida per tot el planeta. En primer lloc, per aquest problema. I en segon lloc, perquè si tots consumim, també tots hem de contribuir produint. Altres tipus de problemàtica associats a la mineria són bastant abundants. Problemes de tipus físic, de tipus biològic, humà, tant social com econòmic. Llavors, avui dia, tot això estem molt en compte i la mineria s'està practicant de manera molt diferent a fa uns anys. En primer lloc, doncs, hi ha més coneixements i també més lleis adequades perquè les coses es facin de manera sostenible. Llavors, la mineria, per ser sostenible, ha de complir una sèrie de requisits. Per una banda, ha de comptar amb la inclusió de les comunitats, ha d'impulsar pràctiques que tinguin cura amb l'entorn, en el medi ambient, tenir en compte la salut i també s'ha d'optimitzar la producció, ja que els materials que venen de les mines són recursos no renovables, els hem de extreure de la manera més òptima possible. Des de la UPC, a Manresa, doncs treballem, com hem dit, doncs per contribuir a millorar la mineria. I això com el fem? Doncs, per això tenim dos eines importants, que és la recerca i les aliances. Hem construït una ONG que es diu Mineria pel Desenvolupament, amb la qual fent activitats, fent recerca per millorar la mineria en tot el món. I això el podem fer gràcies a una institució que hi ha a la UPC, que es diu Centre de Cooperació pel Desenvolupament i que subvenciona aquestes activitats. Però hem hagut de necessitar moltes més entitats per col·laborar i contribuir a fer aquesta tasca. Això és l'objectiu. Va en concordància amb l'objectiu 17, que són aliances per assolir els objectius. Llavors, aquestes han estat doncs, de diferents tipus. En primer lloc, altres entitats que han col·laborat ocasionalment, com és l'Aliança per a la Mineria Sostenible, que és una ONG d'escala internacional que col·labora de manera molt important en la mineria de l'or. L'Agència Espanyola de Cooperació per al Desenvolupament, AECID, i després moltes universitats en les que treballem, com la Universitat de Barcelona, la Universitat de Castilla-La Mancha, la Universitat Nacional Autònoma de México, la Pontificia Universitat Catòlica del Perú i universitats locals dels llocs on anem a fer aquestes activitats, com és la Universitat Nacional Siglo XX a Bolívia i la Universitat Tècnica d'Oruro també a Bolívia. I a part d'aquestes institucions, altres societats locals que ens fan de nexe, que ens permeten accedir i poder contactar amb els miners per realitzar les activitats. Aquestes entitats són, per exemple, Red Social i Sonamipé, al Perú, Cumbre del Sajama i Especialistes Ambientales a Bolívia. Quins són els objectius de la nostra cooperació? Doncs, en primer lloc, estudiar, avaluar i aplicar millores en els àmbits relacionats amb la petita mineria i mineria artesanal per contribuir a fer-la més sostenible. Però també és important l'objectiu de formar enginyers amb la sensibilitat requerida per a una professió que ha de manipular els recursos no renovables del nostre planeta. La mineria
té relació amb els 17 objectius. En una mida més directa o més indirecta, però tots es relacionen. Que seria el fi de la pobresa, fan zero, salut i benestar, educació de qualitat, igualtat de gènere, aigua neta i sanejament, energia assequible, treball decent, indústria, innovació, infraestructura, reducció de les desigualtats, ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum responsable, acció pel clima, vida submarina, vida d'ecosistemes terrestres, pau i justícia i aliances per assolir els objectius. Les activitats de cooperació que fem van des de formació, tant a escala de formació als miners com a doctorat, tant a Catalunya com a les universitats implicades dels països en vies de desenvolupament. També fem estudis de tipus geològic, assessorament en riscos laborals, determinacions de lleis, avaluació d'eficiència de processament i de contaminació ambiental i recerca per millorar aquests aspectes. Un dels exemples que posaré serà la mineria d'or al Perú. Hem fet activitats en aquest país, en el sud d'aquest país, principalment al departament d'Arequipa, entre l'any 2008 i el 2019. Els miners d'aquest lloc treballen sense coneixements ni de tipus geològic ni de tipus tecnològic, en condicions de molt risc des d'un punt de vista laboral. Un dels assessoraments era precisament en els riscos laborals. Treballen en condicions, com veiem aquí a la imatge, molt perilloses. Moltes vegades sense casc, fent detonacions amb gent a dintre la mina, etc. El cas més greu és la contaminació que es produeix durant la el processament. El processament d'or, quan a les primeres vegades que hem anat el feien gairebé a tot el sud del Perú, ara es fa una miqueta menys, però encara es fa. Per recuperar l'or del mineral en el qual es troba, el que fan servir és uns molins que es diuen quimbaletes, com aquest que veiem aquí, en el qual fiquen el material que té l'or i fiquen mercuri. Llavors, hi ha una pedra que és rodona a la part inferior i el moviment de les persones fa que aquesta pedra vagi triturant les mostres. Un cop es van triturant, l'or que s'allibera s'ajunta amb el mercuri formant un aliatge i aquest aliatge, té una densitat molt elevada, per la qual és fàcil de separar de la resta de materials i aplicant temperatura, per escalfament, el mercuri se'n va i es queda l'or. Això, per una banda, comporta un greu contaminació ambiental i a les persones, per exemple, els rius que abans portaven peixos ara no en porten, i també una baixa recuperació de l'or. És a dir, si es col·loca material que té 100 ppm d'or, es recuperarien només al voltant de 30. És a dir, la recuperació és de l'ordre de només del 30%. Llavors, això, és degut a que l'or està a dintre d'altres minerals, com a la imatge on veieu or al voltant de pirita. Llavors, haurien de triturar totalment la pirita perquè l'or quedés alliberat i, per tant, s'ajuntés amb el mercuri. Com aquesta activitat produeix tan poc rendiment, a vegades es combinava amb cianuració.
la cianuració a vegades dona bons resultats i a vegades no tant. Per exemple, us mostro aquí una imatge on tenim una taula de materials originals, materials processats amb mercuri i materials processats amb cianur en una mateixa explotació. Llavors, veiem, doncs, en primer lloc, que el material, un cop processat per mercuri, encara té un contingut en or molt elevat, i després el contingut en mercuri, doncs, veiem que és al voltant de les 900 ppm. Un cop processat amb mercuri, com tenia tant or encara, doncs s'ha processat en cianur. Llavors, aquest material que ha estat processat amb mercuri, doncs clar, ara que s'està processant en cianur, té una quantitat molt elevada de mercuri. Un cop processat en cianur, s'ha analitzat i s'ha vist que el contingut en mercuri es redueix a menys de la meitat. Vol dir que la resta del mercuri, doncs, ha anat a l'ambient. I això s'ha de tenir en compte que les bases on es fa la cianuració estan a l'aire lliure i, per tant, doncs, la contaminació ambiental és molt elevada. Per què a vegades amb la cianuració s'obtenen bons resultats i a vegades no? Doncs perquè abans de planificar qualsevol tipus d'extracció d'or, el primer que necessitem és conèixer les característiques de la mineralització. Què hem de conèixer? Doncs hem de conèixer quin tipus de minerals d'or tenim, com estan associats aquests minerals, quina morfologia tenen els grans i quina mida. Amb això, el que podrem és determinar les característiques d'alliberament i veure la porció d'or que es troba com or invisible i planificar un processament adequat. Per exemple, en el cas del sud de Perú, és freqüent que l'or es trobi com a or natiu, però a vegades també es troba amb un aliatge amb plata formant l'elèctron, o també amb tel·luri formant calaverita, petxita, altaïta i altres minerals. Aquests minerals es troben inclosos en una matriu que pot ser, freqüentment és la pirita, però a vegades pot ser quars, o a la primera imatge el que tenim és hematites, és a dir, òxids de ferro. Un altre exemple és la mineria d'or, però a Bolívia. A Bolívia hi ha també moltes mines d'or que són tant d'or de tipus primari o de tipus al·luvional. Normalment a Bolívia es fa servir un sistema de recuperació per gravetat a través del que es diuen les tables de sacseig. Són unes taules que tenen un moviment oscil·latori i aquest moviment fa que els minerals es distribueixin d'acord amb la seva densitat i, per tant, es separa bé l'or. Però l'or que separa bé en aquests casos és l'or que té una mida mitjana o gran, però l'or fi es perd. Llavors, aquí és quan ve el problema. Aquest or fi que es perd, doncs, es recupera mitjançant l'ús de mercuri. A la imatge veiem unes dones que estan manipulant els residus de les taules amb mercuri a dintre i, com veieu, estan fins i tot sense guants i tot. Hem fet unes anàlisis de contaminació d'or en cabell, de contaminació de mercuri amb els cabells de les poblacions que fan servir el mercuri i hem vist que en un elevat nombre de casos, tot el que està de la ratlla cap a l'esquerra, doncs el contingut en mercuri en el cabell
sobrepassa el límit considerat per l'Organització Mundial de la Salut, que són 1.000 nanograms per gram. I és important que no només són miners els que estan afectats, sinó que una d'aquestes barres corresponia a una nena de 6 mesos. Per tant, la situació és molt greu. I posant d'èmfasi també al problema no només ambiental, sinó el problema de sostenibilitat del baix rendiment que hi ha, doncs hem de parlar una miqueta de la mineria d'estany a Bolívia. Bolívia es treu estany al llarg de la faixa estanífera andina, que és aquesta que està pintada aquí en groc, que va des de Perú fins a l'Argentina, i Bolívia va ser el primer productor d'estany fa uns anys. Llavors, en aquest cas no es fa servir el mercuri, però hi ha d'altres problemes. Hi ha una gran contaminació deguda a que els minerals d'estany normalment van associats a sulfurs. Llavors, la destrucció d'aquests sulfurs produeix una gran quantitat de drenatge àcid. Aquest drenatge àcid no només és que les aigües siguin àcides, sinó que van carregades de metalls i elements potencialment tòxics. Per exemple, aquesta imatge d'aquí està treta en una zona que es diu Miyuni, situada a 5.000 metres d'alçada, en la qual hi ha mineria d'estany i són àrees que hi ha molts llacs. Aquests llacs estan de color totalment vermell, molt contaminats, i l'aigua d'aquests llacs és la que abasteix a la ciutat de La Paz, la capital del país, que té més d'un milió d'habitants. El que fan és utilitzar cal per eliminar l'acidesa i els metalls. En un dels primers viatges que van fer, doncs van començar una tesi doctoral i van anar a treballar a una zona important que es diu Santa Fe Japo Morococala. En aquesta zona, la primera vegada, doncs, ens van parlar de que tenien unes barres de roca. Llavors, ens van ensenyar les barres de roca que realment eren sondejos. Sondejos al voltant de 4.000 metres havia, fets per una antiga companyia australiana. Molts d'ells estaven sense cap tipus de processament. Els vam estudiar, el que no van poder estudiar eren els més rics en estany, perquè aquests els havien utilitzat per enviar-los a la planta de processament i extreure l'estany. En aquest estudi, en aquesta tesi, hem pogut veure que el baix rendiment que tenien en l'extracció de l'estany era sobretot perquè l'estany es trobava en dos minerals diferents. Un, la cassiterita, que és l'òxid d'estany, i l'altre, l'estanita, que és el sulfur d'estany. Llavors, les característiques d'aquests materials són diferents. El processament que ells fan està pensat per aprofitar la cassiterita. Llavors, la gran majoria de l'estanita es perd. Llavors, veiem aquí, en un cas, per exemple, que el material original contenia un 8% d'estanita i un 4% de cassiterita. I en el concentrat del mateix havia menys d'un 1% d'estanita i un 34% de cassiterita. A Bolívia, precisament, es troben els terrers, els residus més grans del món amb estany. Aquests residus es processen una vegada, una altra vegada, una altra vegada, i sempre continua quedant estany. Això és una pràctica insostenible. El que s'ha de fer és, doncs, una planificació amb la qual una vegada es faci el processament i únicament. I per això també s'està desenvolupant una tesi doctoral juntament amb la UPC i Universitat Tècnica d'Oruro per aconseguir
fer el processament d'aquests materials de manera eficient i en el menys gast energètic possible. Quines són les solucions per totes aquestes problemàtiques? Doncs el coneixement, que és, coincideix amb l'ODS-4, educació de qualitat. El coneixement que ens permeti diagnosticar continguts, planificar l'extracció de la mina i optimitzar la separació dels minerals. És a dir, necessiten bons geòlegs, bons enginyers de mines i bons metal·lurgistes. En conclusió, doncs, podem fer una conclusió relacionant la mineria amb els ODS, en la qual veiem que la mineria contribueix de manera decisiva, directa, per reduir la fam, per aconseguir energia assequible i no contaminant i al fi de la pobresa. Després, amb dues eines, que seria una educació de qualitat i aliances, podem treballar per aconseguir que la mineria es faci de manera que s'evite una contaminació de les aigües i del medi ambient que va contra els objectius 13, 14, 15 i 6. I, a més, per aconseguir que la mineria sigui amigable amb el seu entorn i amb els seus treballadors. És a dir, els objectius 3, salut i benestar, 5, igualtat de gènere, i 8, treball decent, creixent i econòmic. Simplement, per concluir, dir que tot aquest treball és possible gràcies a la subvenció de diversos projectes del Centre de Cooperació al Desenvolupament de la UPC des del 2008 fins al 2020 i un projecte de l'Agència Espanyola de Cooperació al Desenvolupament, i actualment hi ha dos projectes vigents en els quals un és de recerca i l'altre és per realitzar activitats de sensibilització sobre la problemàtica que es produeix a Bolívia i a Senegal. Moltes gràcies per la vostra atenció.